Y de la gala nos vamos hacia Faura. En Faura la semana pasada eran fiestas, ustedes se acordarán, y hubo un día dedicado a los más pequeños, en concreto era el día de final de fiestas. Se clausuraban las fiestas, entre otros, con unos toros de cartón en la calle. Y Inma Rodríguez, mi compañera Inma, y yo nos fuimos hasta allí para ver cómo se lo pasaban los niños, y algunos no tan niños también se lo pasaron en grande. Véanlo. I de les festes de Faura està dedicat als xiquets, amb un correbous de cartró. Tots els xiquets del poble estan expectants a veure com va este particular encierro. Com li diuen a este bou? I a tu? Abel. Abel, este bou és manso o furo? Furo. Però molt de veritat? Sí. Tu esperes a enganxar a molta gent en el bou? No sé. Vale, pues que vaig a molt bé, Abel. Vale. Així tenim a un xiquet més gran que ens ha dit que li diuen Toro. Bon dia, Toro, com estem? Així jo sóc el bou de les Valls, a mi me coneixen com el bou. Vale, i vostè, fent honor al seu nom, així, als bous de cartró. Eduardo Soriano me diuen a mi, però el bou ja li dic que me coneixen tot. Ara, per la meva dona no té res que veure, Me diuen bou per els abuelos, ja, ve dels abuelos. Molt bé, a vostè què li pareix això del bou de carrer, de cartró per als xiquets? Bé, per xiquets tot està bé, home, que se divertisquen i siguin nous, si no vol. Tots se divertixen. Com s'ho va passat en les festes de Faura? Bé, molt bé. Bones? Bé, bones. Per a repetir? Només és que a esta edat ja no pots fer-ho el que podia fer antes, quan tenia 40 anys. Pues molt bé, moltes gràcies. Bueno, la foto en el manso pot ser o no? Sí, poses. Y ese toro enamorado de la luna que abandona por las noches la maná y es pintado de amapola y aceituna y le puso campanero el mayoral. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas y luceros lo bañan de plata, y el torito que es bravío y de casta valiente, abanico de... Pablo, i tu què fas així avui? Torejant el bou. Torejant el bou, i a tu te fa por el bou? Però tu tens una capa per a torejar o no tens capa? No tinc capa, però no passa res. Ah, no passa res? I si ve el bou, on t'amagues? Allà a la bandera. On estan les barreres? Que jo no les he vistes. Però aquests bous són de veritat? No. No? I a tu te fan pores de veritat? Que tu de gran vols ser torero, Pablo? Sí. Sí? Pues molt bé, Pablo, moltes gràcies. Sí. Vale. Un aplaudiment per a Pablo, un aplaudiment. Abanicos de colores parecen sus patas. Luna sale esta noche, negra
primera bata de cola. El toro la está mirando entre la jara y la sombra, y en la cara del agua del río, donde duerme la luna lunera, el torito de... El teu quin és? Un bou normalet. Home, però es miura Vitorino quin era, que per ahí diu que cada bou era d'una ramaderia. Sí, però sí de quina? De mi una. Jo me sé una, el batán. El batán. Quin és el batán? La de la vall, el de la vall. De la vall. Però quin és el de la vall? Perquè jo no ho sé, això. El manso és el de batán? Sí. Vale, i el teu bou quin és? Victorino. Victorino. Però el vestido no... Sí, sí, sí. Ui, que ja va, se n'anem. Com te diuen? Vine, que estiras a la tele. Ainhoa. Ainhoa, i tu has tocat el bou? Te fa por? No. No te fa por? Pues a veure com el crides, crida'l. Núria és una de les festeres de Faura que està així inflant globus enmig d'una ressaca. Com estem, Núria? Bueno, un poc ofegats ja. Quantes festes vos queden? Ja poquet. No, és l'últim dia ja. Com ho porteu? Bé, estem un poc cansats, però bueno. Avui tenim un dia dedicat sobretot als xiquets. Sí. Què és el que esteu preparant? Estem preparant les cucanyes, pues fem perolets perquè es trenquen i caiguen cochinades, ara estem inflant globus per fer una globotà, els bous, proves perquè se divertisquen els xiquets. Molt bé, i esta vesprada tenim una programació una miqueta més picant.
Sí, el tupper sex, és una xarra de sexe per a tots els que vulguin vindre. Ja la gent s'ha apuntat o directament vindran així? No, vindrà, qui vulgui vindrà. Doncs molt bé, te deixem que continues treballant. Moltes gràcies, A vosaltres. Adéu.